Per a celebrar les festes, que millor manera que fer-ho cremant bona cosa de pólvora. Els festejos pirotècnics sempre són actes fixes a qualsevol programació festiva, i Sant Sebastià és una bona mostra. El segon dia de la festa és moment per a gaudir amb traques i masclets, i que millor manera que començar des de primeres hores del matí. Enguany, la clavaria encarregada dels festejos ha comptat amb la col·laboració de l'Associació d'Amics del Coet per a la Despertar, un acte que va recórrer les principals vies del municipi i que va repartir xocolata a tot el veïnat que baixarà al carrer. Però la pólvora va agafar un protagonisme especial a les 2:15 amb la disparada de la mascletà. Un acte ple de tradició i molt arrelat a esta festa, que un any més va celebrar-se de forma correguda per l'Avinguda de Colom i Bisbe Cervera. Córrer la mascletà és una tradició que cada vegada es practica menys als pobles, i que ací, a casa nostra, es manté cada any. I per això, esta és una cita per als amants de la pirotècnia de la Pobla i d'altres poblacions. El colofó es dona a l'encreuament amb Bisbe Cervera. Ací tot el que queda per cremar ja va ràpidament i només queda que córrer i gaudir de l'atronador soroll que s'apodera de tot el carrer. Un espectacle ensordidor i molt emocionant que cada any compta amb molts seguidors. La mascletà d'este 2019 ha sigut muntada i disparada per la pirotècnia Coeters Dragón. En acabar la mascletà tot és alegria. Per una banda, la dels clavaris, que veuen com la seva feina és recompensada després d'un any de treball. I per l'altra banda, la del pirotècnic, que celebra l'èxit del seu muntatge.